Ja des d'aquí solemnament dic que dedicarem els 9 dies que encara queden fins al dia 20, dedicarem les 216 hores que encara ens queden per treballar un minut a minut per aconseguir que tots aquests indecisos es converteixin en gent que parli, que no calli i que ho faci recolzant una alternativa a les polítiques de retallades, d'ajustos i de rebaixada de salaris que ens volen imposar alguns. Això és el que dedicarem tots i cada un dels minuts que ens queden fins a l'últim moment en què entri l'últim vot a les 8 hores del dia 20 de novembre. Si vostè em pregunta si jo crec que en aquests moments les retallades en l'àmbit sanitari poden posar en risc la salut i la vida de les persones, crec que sí. I crec que això es pot explicar de moltes maneres. Per exemple, com ho hem explicat en el vídeo d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra i una alternativa. Però és evident.